Terrassa es prepara per viure un Carnestoltes totalment diferent a l'habitual. Durant aquest proper cap de setmana, la ciutat celebrarà la festa de les disfresses, que la pandèmia va obligar a ajornar. Per primer cop, doncs, el Carnestoltes se celebrarà al juny, amb calor i lluny de la Quaresma, fet que farà modificar algunes de les activitats tradicionals. Potser l'absència més destacada és la supressió de l'enterrament de la sardina, que habitualment es fa el dimecres de cendra al Parc de Vallparadís i que aquest any es substituirà per un acte molt més breu, dilluns al Raval de Montserrat. El plat fort, però, serà, sens dubte, la gran rua del Carnestoltes. Dissabte, a 6:45 de la tarda, la comitiva sortirà de l'Avinguda Josep Tarradellas per acabar el seu recorregut al carrer Major. Una hora més tard, al Raval, Oriol Carreras llegirà el pregó i es lliuraran les claus de la ciutat a l'alcalde Jordi Ballart. Ja a la nit, al recinte firal, es farà el tradicional sopar de comparses amb el lliurament de premis a les millors disfresses. L'endemà, diumenge, serà el torn dels més menuts, amb la tradicional rua infantil. Sortirà a les 11 del matí des de davant del mercat, a la Rambla d'Ègara, i acabarà al Portal Nou, amb festa posterior a la Plaça Nova. Finalment, dilluns, l'activitat es concentrarà a l'atri de l'Ajuntament, amb la vetlla dels difunts, el ball de vídues i la crema i acomiadament del rei Colorín i la reina Flora. Tot plegat en un Carnestoltes del tot atípic, que es viurà probablement amb màniga curta i unes enormes ganes de disbauxa.